Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Gràcies a l'Oficina de Patrimoni Cultural per convidar-me a adreçar-me avui a tots vosaltres. Per mi és important adreçar-me a la gent del món de la cultura per parlar d'intel·ligència artificial i, a més, és un plaer poder dialogar avui amb el Ramon i amb la Concha, que són persones molt, com heu vist. És fàcil parlar d'intel·ligència artificial després que el Ramon hagi explicat tan bé i amb tanta claredat i amb tant de coneixement les idees fonamentals sobre aquesta tecnologia. Jo intentaré adreçar-me una mica més en termes generals, en termes potser inclús històrics i sobretot culturals. Us vull explicar dues idees, només dues idees. La primera és que la cultura, el sector cultural en general, hauria de tenir un paper de lideratge en el disseny, el desenvolupament i l'ús de la intel·ligència artificial. Aquesta és la primera idea. La segona idea és que la intel·ligència artificial no és tan artificial com sembla. I per explicar aquestes dues idees, utilitzaré una tecnologia extraordinàriament potent, que és la paraula parlada, la paraula oral, així com ha fet el Ramon. És interessant, jo me recordo sempre el comentari de Brian Eno dient només en diem tecnologia quan encara no funciona. I no anomenem, però tenim unes quantes tecnologies extraordinàries, no sé, la bicicleta, per exemple, una tecnologia extraordinària. El llibre de paper és una tecnologia extraordinària, que com que funcionen tan bé, ja no en diem tecnologia. Es podria fer una genealogia molt interessant que ens conduiria fins a la intel·ligència artificial i que evidentment és una mica reduccionista, com totes les genealogies, que tindria a l'origen la paraula oral. Podríem considerar que la parla seria la primera gran tecnologia del que Bernard Stiegler anomena exteriorització de la memòria, és a dir, poder explicar coses perquè quedin depositades, en el cas de la paraula parlada, en la memòria dels altres. Després, una primera gran revolució humana seria l'escriptura, poder externalitzar la meva memòria ja no només en la memòria dels altres, sinó en un format físic que es pot preservar milers d'anys. La següent gran tecnologia seria la impremta, és a dir, ja no haver d'escriure a mà, sinó poder reproduir de manera mecànica el text escrit. La següent seria internet. Jo segueixo pensant que internet és un artefacte realment extraordinari. Extraordinari, no necessàriament positiu, però extraordinari. I finalment, i això m'agradarà després comentar-ho amb el Ramon i la Concha, la intel·ligència artificial pot ser considerat el darrer capítol d'aquesta vella història de processos paulatins d'externalització de la memòria humana. Així que per explicar aquestes dues idees, que el sector cultural ha de tenir un paper líder en el disseny, desenvolupament i implementació de la intel·ligència artificial, i que la intel·ligència artificial ens complementem bé perquè el Ramon ha dit que no és tan intel·ligent com sembla i jo diré que no és tan artificial com sembla. Per explicar aquestes dues idees utilitzaré aquesta tecnologia que funciona de meravella, que no necessita wifi, a la que no se li acaba la bateria, que es diu la paraula humana. I que és important la paraula parlada, i és important que la reconeixem també com a tecnologia. De les dues idees que us vull explicar, començaré per la segona. És a dir, que la intel·ligència artificial no és tan artificial com sembla. I començaré per la segona perquè és menys important que la primera. La primera és la més important i, per tant, la deixaré cap al final. Per explicar-vos que la intel·ligència artificial no és tan artificial com sembla, utilitzaré dos recursos, dos trucs, dos arguments. El primer és un mite. Ja veieu que aquesta és una xerrada sobre tecnologia punta i que utilitza tecnologia punta tota l'estona. La primera eina que utilitzaré és un mite de la mitologia grega. I és el mite que explica la relació d'Epimeteu, que era un tità, germà de Prometeu. Prometeu i Epimeteu són dos germans curiosos, són dos germans oposats, és a dir, són dos germans antitètics. Prometeu és la persona raonable, preparada, i Epimeteu és una mica celebrat i
és un desastre, perquè vegeu el desastre que era el pobre Epimeteu. Epimeteu és el que obre la caixa de Pandora, amb això ja està tot dit. I a més, les paraules ho expliquen, aquesta cosa tan bonica de l'etimologia de... Ja ho he evitat, que era una xerrada de tecnologia punta. Prometeu vol dir el que pensa abans d'actuar. I Epimeteu és el que pensa després d'actuar. Ai, desastre. Però crec que tots podem, en algun moment de les nostres vides, reconèixer-nos aquell costat d'Epimeteu que tenim, de dir, ostres, crec que hauria d'haver pensat abans de fer això i ara només em queda pensar-ho després. El fet és que Zeus es va adonar que havia arribat el moment de crear els éssers vius. I li encarrega Prometeu, que era el tità entenimentat i la persona adequada per fer aquesta mena de tasques difícils, li encarrega el disseny d'aquests éssers vius. Aleshores, Prometeu tenia, la idea era que tenia una sèrie de propietats, de característiques, i la tasca de Prometeu era anar-les atribuint als éssers vius. Però Epimeteu, que és el germà capritxós de Prometeu, li diu, va, deixa'm-ho fer a mi, porfa, no, sisplau. Era una mala idea, però Prometeu, com que Epimeteu és el seu germà, se l'estima i es deixa, no? Quants errors cometem portats per l'efecte? Doncs Prometeu s'estima el seu germà i tot i que ell era el germà savi i sabia de sobres que era una mala idea, li diu, va, Epimeteu, fes-ho tu. I Epimeteu, encantat, es posa a distribuir les propietats entre els éssers vius. No? I aleshores, és molt interessant que aquí el mite ens dona una idea del que avui anomenem ecologia, no? D'un cert equilibri. No? El lleó serà tenible i tindrà molta força i tindrà uns grans ullals i unes grans urpes. No? Però, per contra, la gazela correrà molt de pressa. No? Aquí es produeix un equilibri entre la força tenible del lleó i la velocitat de la gazela. La tortuga serà molt lenta, però tindrà una closca i, per tant, estarà protegida malgrat la seva lentitud. I així Epimeteu va creant aquest ordre ecològic que ara ens estem carregant alegrement i resulta que, com que és celebrat, arriba el terme, arriba el torn dels humans i ja no li queden més propietats. Les ha gastat totes. Per això els humans, aquesta és la raó científica per la qual els humans no correm de pressa, no tenim unes urpes ni uns ullals terribles, no tenim una closca dura, no aguantem ni el fred ni la calor, bàsicament som un desastre com a animals. No? I aleshores ve la història coneguda. No? Prometeu ha d'adreçar el desastre fet pel seu estimat germà. Aleshores és quan, aquest és el mite realment conegut, Prometeu roba el foc als déus i el lliura als homes. El foc és la tècnica, estem d'acord amb això, no? El foc és la tecnologia. És a dir, què vol dir que els humans controlen el foc? Vol dir que poden modificar el seu entorn per millorar la seva vida. És a dir, que la primera raó per la qual us intento dir-vos que la intel·ligència artificial no és tan artificial com sembla és que podem descriure l'humà com l'animal tècnic. L'humà seria aquell animal, la característica del qual no és tenir una closca molt dura, uns ullals temibles o una gran velocitat o saber volar. Som un desastre, però som un desastre amb capacitat tècnica, amb capacitat de modificar l'entorn a la nostra conveniència. És veritat que no som els únics, però destaquem amb això, destaquem molt especialment amb això. I per tant, eines com la intel·ligència artificial, us proposo que deixem de pensar-les com una mena d'extraterrestre que ha arribat des de Mart per fer-nos la vida complicada. La intel·ligència artificial l'hem creat nosaltres, els humans. I no només l'hem creat nosaltres, sinó que el fet que l'haguem creat és profundament significatiu de què significa ser humà. És una característica fonamental, definitòria, d'aquesta cosa que som nosaltres, que descrivim com a éssers humans. Per tant, és important, això pot semblar una cosa filosòfica de fons, però després té conseqüències en el dia a dia, és important que deixem de sentir-nos estranys en relació amb una cosa que és profundament humana, que és crear eines cada vegada més sofisticades per, no sé si facilitar-nos la vida, però la intenció primera era facilitar-nos la vida.
Per tant, no sé si l'artificialitat de la intel·ligència artificial se sosté amb tanta consistència. El segon argument per defensar aquesta idea que he proposat, que la intel·ligència artificial no és tan artificial com solem creure, és una idea filosòfica, un argument filosòfic de Yuk Hui. Yuk Hui, bueno, com que no tinc ara tecnologia escrita, és Yuk, Y-U-K, primera paraula, segona paraula, H-U i llatina, Yuk Hui. És un filòsof relativament jove, que està crec que és molt interessant la seva mirada sobre la tecnologia. De fet, Yuk Hui està defensant una idea importantíssima i molt difícil, que és, no és una mica estrany, que davant de la diversitat cultural que ja tots tenim assumida, la ciència i la tècnica segueixin sent només una? No és una mica estrany? Com seria una mena de relativitat científica i tecnològica que no fos, evidentment, una caiguda en la possibilitat i en l'absolut relativisme? És una idea molt interessant, i desenvolupa aquesta idea de la cosmotècnica, que seria una tecnologia, una tècnica, que és també una cosmovisió i, per tant, té un factor cultural molt important. Aquest és Yuk Hui, un personatge fascinador. Us recomano que el llegiu si no ho heu fet ja. I Yuk Hui diu que les eines aquestes que creem els humans modifiquen el món, modifiquen l'entorn, fins aquí tot clar. Però no només això, sinó que a la seva vegada aquestes eines ens modifiquen a nosaltres. El que diu Yuk Hui és un camí d'anada i tornada. Nosaltres creem eines per adaptar l'entorn a les nostres necessitats, però aquestes eines que hem creat condicionen tan fortament els nostres espais de vida que ens acaben modificant a nosaltres mateixos. I és interessant de pensar com la intel·ligència artificial ens està modificant a nosaltres mateixos en aquest moment. I aleshores dona un diagnòstic que em sembla tremendament pertinent en relació a les grans crisis de la contemporaneïtat, crisis gravíssimes, i en les que és important de reflexionar quina és la seva naturalesa, la crisi climàtica, per descomptat, i la crisi de la biodiversitat, tant o més greu. Sabeu que la biodiversitat s'està reduint. I això és un problema gravíssim, de primera magnitud, per la nostra vida al planeta. Yuk Hui diu que una manera d'entendre com és possible que estem adreçant tan malament la relació amb el nostre entorn és perquè estem fracassant en reintegrar les nostres eines com a elements de la nostra vida, i en concret parla d'una cosa molt interessant, que és com a òrgans del nostre cos. Com a òrgans. Què vol dir integrar la tecnologia com a òrgans del nostre cos? Bé, estic dient, per exemple, aquest rectangle negre, no sé si ho heu vist alguna vegada, és una cosa que no sé per què tots els humans portem tota l'estona al nostre costat. Doncs el que estem dient és que això és una extensió de la meva mà, dels meus ulls, de la meva veu i de les meves orelles. El que estem dient és que això és un òrgan del meu cos. És un òrgan del meu cos. Si en teniu dubtes, pregunteu als vostres fills i filles. Bueno, per sort ara en els instituts això està regulat, però quan arriba l'estiu, pregunteu als vostres fills i filles, en les darreres 24 hores, a quina distància s'han separat del seu telèfon mòbil. Sí? En molts casos, aquesta distància no passarà dels 50 centímetres. Sí? És a dir, és un element que està enganxat, encara que no estigui inserit, és un element del nostre cos. I el que diu Yuk Hui és, hem de ser capaços de reintegrar aquestes coses que hem creat nosaltres a les nostres vides, i en concret com si fossin òrgans, és a dir, són elements quotidians, propers, de relació permanent amb la nostra ment i amb el nostre entorn. I d'aquí s'han d'estar una idea molt interessant, que és el problema de la salut. El problema de la salut. És molt interessant adreçar la relació amb la tecnologia i les crisis de la contemporaneïtat des del punt de vista d'una relació saludable amb les tecnologies. I ara que hi ha el debat de l'accés dels infants i els adolescents als mòbils, és un debat clarament en aquesta direcció. No és un debat antitecnologia, no ens equivoquem, no és un debat antitecnologia, és un debat de construcció d'una relació saludable amb la tecnologia. I és fàcil entendre que aquesta necessitat de crear una relació saludable té a veure, es relaciona amb una relació saludable amb els ecosistemes i amb el planeta. És a dir, que he donat un mite grec, el mite de l'estimat a Timoteu, com que és un desastre, es fa estimar. Curiosament, Prometeu, com que és més perfecte, que cau pitjor. També és interessant pensar-hi.
un mite grec i una teoria filosòfica per defensar-vos que la intel·ligència artificial no és tan artificial com sembla. Potser algú de vosaltres, ara enllaçarem la primera idea, potser algú de vosaltres dieu, bueno, escolta'm una cosa, Lluís, si ens vols convèncer d'un fet, d'una cosa que vols que pensem que sigui veritat, vols dir que mites i teories filosòfiques és la manera? No ens hauries de donar un argument científic? I jo us diré que sí. Us diré que sí. Però, i ara connecto amb el paper de lideratge de la cultura en el desenvolupament de la intel·ligència artificial, però crec que hi ha arguments per defensar que la ciència i les humanitats cada vegada estan menys separades. Jo sóc optimista en aquest punt. Sóc optimista. I després, si tenim temps, puc donar alguns arguments per defensar aquesta idea. I si realment aconseguim entre tots, amb el lideratge dels culturetes, que és molt important, que ens convencem que la separació entre les ciències, anomenades ciències i anomenades humanitats, no és tan nítida com ens van ensenyar en el batxillerat, aleshores podria ser que no sigui completament absurd arguir mites grecs i teories filosòfiques per parlar de termes científics. Al final, l'argument és un. Per què ara crec que les ciències i les humanitats estan més a prop que abans? L'argument té a veure amb la intel·ligència artificial i és l'apropament dels llenguatges. Us posaré dos exemples. No sé què tal us dona programar ordinadors. Dieu que no. Però si ara els ordinadors, no sé si programar, però ara es pot treballar amb els ordinadors en català o com a mínim en anglès. Sí? És a dir, el prompt engineering, què és? L'enginyeria de prompts, que ara és una cosa que sembla que és important, què és? És el diàleg amb l'algoritme. Sí? Quan lluny està l'enginyeria de prompts? És a dir, l'enginyer, i fixeu-vos que és enginyeria, això és interessantíssim. Qui és l'enginyer? L'enginyer és la persona que dissenya les màquines i que les fa servir de manera intensiva per treballar en processos. És a dir, si l'enginyeria de prompt es pot realment dir enginyeria, és que no és només un usuari de... no és només l'enginyer de prompt no es pot reduir al paper de l'usuari. Sí? Si estem dient, això ens està dient que aquelles persones que tenen una relació enginyeril amb les màquines s'hi poden relacionar en català, en castellà, en anglès. Jo, evidentment, soc un entusiasta d'això, però, per exemple, Stephen Wolfram, que és físic, que no és sospitós de ser una persona amb tendències necessàriament d'estimar la cultura, ell ho diu, quan li pregunten a Stephen Wolfram quina és la principal qualitat que ha de tenir un enginyer de prompts, diu expository writing, és a dir, l'escriptura descriptiva. Doncs ja ho tenim. Quan parlo de paper de lideratge del sector cultural, quan vull dir lideratge, evidentment és lideratge al costat d'altres persones. Ara no estic dient aquí que la intel·ligència artificial l'hem de fer nosaltres. No. Però un paper de lideratge, no només un paper d'ús, em refereixo a aquest tipus de coses, a que físics que estan tenint un paper punter en el desenvolupament d'intel·ligència artificial diuen quina ha de ser la principal qualitat intel·lectual d'un enginyer de prompts. I la seva resposta és la claredat i l'expertesa en l'exposició escrita. A mi això em sona a cultura, no sé vosaltres, a mi això em sona a cultura. Em sona a periodistes, historiadors, novel·listes, em sona a aquest tipus d'intel·ligències. No és una mica una dues idees més per reblar el clau, per què cultura? És a dir, què vull dir quan em refereixo a aquest paper lideratge, aquest paper de lideratge de la cultura? Dic cultura, ara no estic disposat a entrar en un debat sobre què és la cultura, però crec que potser podem estar d'acord en que dic cultura com una activitat, un conjunt de coneixements,
una sèrie de pràctiques, un conjunt de discursos que tenen una propietat molt especial, que és que són generalistes. Evidentment que hi ha especialistes de la cultura. Probablement, gran majoria dels que m'esteu ara escoltant sou especialistes de la cultura. Però la cultura no es relaciona bé amb les especialitzacions, perquè la cultura és una cosa com aquell marc general de llenguatges, d'usos, de coneixements de la nostra vida. La cultura és, en cert sentit, tot plegat. No? En aquest sentit, parlo d'un lideratge de la cultura. I crec que vivim en un món en el que aquest tipus de coneixements, de pràctiques, de tradicions, de discursos, de natura generalista, seran cada vegada més i més importants. El Ramon ha explicat molt bé l'altíssim grau d'especialització de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, el Ramon no m'hi extendré perquè ell ho ha explicat molt millor que jo, és un artefacte, un sistema algorísmic tremendament especialitzat, fins al punt de que quan li encarregues la tasca següent s'oblida de l'anterior. I això és molt problemàtic de cara a adreçar les crisis que nosaltres tenim davant de nosaltres. Com és la crisi climàtica? Com és la crisi dels ecosistemes? Com va ser la pandèmia? Són problemes holístics. Pensem en la pandèmia, ara ja ens n'hem oblidat, perquè els humans som una mica com a Pitameu, i ara sembla que la pandèmia sembla que va ser fa 20 anys. Ja ens n'hem oblidat i està molt bé, perquè volem seguir, volem viure. Però podem pensar un moment sobre el desastre que va ser la gestió de la pandèmia, amb mil excuses per les persones que en van ser responsables, que estic segur que jo no ho hauria fet millor. Eh? Però des del punt de vista nostre, de gènere humà, la pandèmia es va acabar quan vam assolir la immunitat de grup, que bàsicament vol dir que ja ens havíem impactat tots. No sé si... Però sí, evidentment, les vacunes van ser un gran èxit. Però penso en coses... A mi ningú m'ha respost encara per què els gossos podien sortir de casa i els nens i nenes no. Jo no ho entenc. I podem parlar de les conseqüències per la salut mental dels infants i dels adolescents i dels joves? Podem parlar de com estan els xavals que estan a primer i a segon de carrera? I no faig bromes, estem parlant d'índex de suïcidi. Sí? És a dir que, no sé si... I com es va gestionar la pandèmia? Bé, doncs, amb una idea molt important, que era no poden col·lapsar els hospitals. És clar que sí, jo ara no seré un irresponsable i diré un col·lapse hospitalari és un problema gravíssim, de primera magnitud. És clar que sí, és clar que sí. Insisteixo que jo ara no diré que jo ho hagués fet millor. Però col·lectivament, com a cultura, com a civilització, com a societat, hem d'assumir el repte d'adreçar aquests problemes holístics, perquè quin problema més holístic que una pandèmia que ens afecta a tots, de manera holística. És a dir, amb eines, coneixements, pràctiques que connecten les diferents àrees del coneixement humà. La crisi climàtica és claríssim. És una crisi global en el sentit profund del terme. Com podem adreçar doncs des del punt de vista científic, cultural, humà, social, polític? És evident que és un repte que demana que convoquem totes les intel·ligències de l'ésser humà. Això ho dic també com un argument per al paper de lideratge en la cultura, en el desenvolupament, en aquest cas, de la intel·ligència artificial. I aleshores, només vull un últim comentari que se suma, entenc, el que ha explicat el Ramon. Fixeu-vos que, si pensem en termes de contradiccions o de redundàncies, intel·ligència artificial quasi ens sembla una contradicció, no? És a dir, és sorprenent, però això funciona també el terme, no? La intel·ligència és una cosa que atribuïm als éssers humans i, per tant, qualificar-la d'artificial, que jo ara els estic proposant que no ho fem, sembla una contradicció. No? La xerrada que us estic intentant que us interessi es titula Cultura Artificial. És interessant perquè cultura artificial més aviat ens sembla una redundància. Això és molt interessant. No? Intel·ligència artificial ens sembla una contradicció, cultura artificial ens sembla una mica una redundància, perquè tendim a pensar que la cultura és alguna cosa oposada a la natura. És una idea molt perillosa i probablement absurda. Però és interessant adonar-se que cultura artificial sembla una redundància. Sí?
evidentment, l'argument que he utilitzat per intentar convèncer-vos una mica de que la intel·ligència artificial no és tan artificial, es podria fer servir per dir que allò que anomenem cultura té un arrelament en allò que anomenem, en el que anomenem natura, molt important. I encara sembla que hi ha una altra contradicció quan parlem d'intel·ligència artificial, no només pròpiament entre intel·ligència i artificial, sinó entre anomenar intel·ligent a una cosa tan profundament especialitzada. També voldria trencar una llança abans d'entrar en la darrera part de la meva intervenció per al caràcter generalista de la intel·ligència. Jo ara no gosaria definir intel·ligència per vosaltres, no gosaria proposar-vos una definició de la intel·ligència, però sí que m'atreveixo a intentar que estiguem d'acord en que un coneixement enormement especialitzat no sé si pot ser qualificat d'intel·ligent. I és una cosa que a l'era moderna ha privilegiat molt. Jo quan em presenten, ara quan molt amablement heu llegit el meu currículum, sempre em fa una mica de vergonya, perquè sembla que no tinc cap mena de criteri. No? Aquest personatge ha fet música, matemàtiques, humanitats, comissariat d'exposició... I clar, si tu et mires des del punt de vista dels especialistes, dius, caram, aquest tio com sembla que sàpiga moltes coses, no? Però no és això, senzillament és que jo no m'he especialitzat mai en res. És a dir, la versió honesta d'això, passa que el llenguatge és el que és i les coses s'expliquen com jo realment he fet totes aquestes coses, no és mentida. Però l'explicació és molt més fàcil. És jo m'he resistit, com o gato panza arriba, com es diu en castellà, a especialitzar-me. No em dóna la gana. Quan era més jove patia molt, ara ja m'he reconciliat amb mi mateix, mai seré un especialista de res. I me'n recordo, a la facultat de matemàtiques em deien, caram, Nacenta, ja n'hi ha prou, sempre estàs amb el conservatori i tot, vols concentrar-te en això, que és important. I al conservatori em deien, què fas? Vull dir, això és difícil, hauries d'estar aquí tocant música, tu estàs que vas i vens. I com que no era suficient, llavors em vaig apuntar a la filosofia, doncs ja està, deixem-ho córrer. És així. Però potser, ara serem una mica pimateus, pensant després, ja hi havia alguna cosa en el meu cos que es resistia i que devia ser potser alguna mena de sintonia, intuïció, de que ens dirigim a un món cada vegada menys especialitzat. No vull dir que els especialistes no siguin importants, però hi ha disciplines que són intrínsecament generalistes, que jo crec que són cada vegada més importants. Això és una intuïció, no estic preparat per argumentar això de manera sòlida i estic treballant i més notícies la propera vegada que ens trobem. Però figures són molt interessants. Quines són les figures que són intrínsecament generalistes? Són figures que moltes vegades sembla que no fan res. No? El director de cinema. El director de cinema és l'únic del rodatge que no sap fer res, pròpiament. No? Hi ha el director de fotografia, és expert en fotografia. L'actor és expert en interpretació. El guionista és expert en escriure. I ell, dius, però què fa aquest aquí? Sí? El dissenyador. Els dissenyadors, pobres, que són els professionals que tenen una feina dificilíssima i bàsicament és, perquè fan servir tot això, no? És a dir, què sap un dissenyador? Què fa un dissenyador? Els arquitectes. Jo me'n recordo, el meu pare era arquitecte, jo me'n recordo aquesta cosa de, que jo des de la infància deia, papa, les cases les fan els paletes, tu què fas? I si tenen dubtes, pregunten als enginyers, tu què fas? Tu no fas res. Clar, l'arquitecte en cert sentit no fa res, però és el que en cert sentit fa el cas de tot. Sí? Aleshores, jo crec que venim... Això és una teoria que us proposo, aquest matí que estem aquí utilitzant aquesta tecnologia punta que és la paraula, us proposo que ens adrecem a una època d'arquitectes, dissenyadors, directors de cinema, periodistes, els altres que no saben res. No? Què fa un periodista? No sap res un periodista. Novel·listes, els artistes. No us ho creieu mai que un artista és un especialista de l'art. No és veritat. Un artista és una persona que ho ha de conèixer tot, s'ha d'interessar per tot, ho llegeix tot, intenta trobar el sentit de tot. Una feina fàcil. Tot això ho dic per convèncer-vos de la importància de la cultura en el disseny,
implementació i ús d'una tecnologia com la intel·ligència artificial. I ara vaig a concretar, ja us he donat marc, he explicat, però crec que m'estic adreçant al sector cultural i també vull dir. Després, amb la Conxa, la Conxa ens ha preparat unes preguntes molt adreçades a les necessitats específiques del sector, és a dir, que no patiu que aterrarem. Però jo també vull aterrar. Què vull dir? Vull insistir en una cosa que ja he dit, quan dius, molt bé, Lluís, paper de lideratge. Què vol dir paper de lideratge? Vol dir implementació, vol dir decidir com s'implementa i decidir com s'usa. Sí? Això és possible? Sí, és possible. Mitjançant, per exemple, l'enginyeria de prompts. Però no és només això. No és només això. Són dues coses, l'enginyeria de prompts i la idea que els ordinadors ara cada vegada són més fàcils de programar. Això és una cosa que els informàtics experts no els agrada que ho diem. Però és així. Ara, la intel·ligència artificial principalment està programada en Python. El llenguatge més utilitzat ara. Python, de tant al nivell, és a dir, els llenguatges de programació es categoritzen segons nivell, els de més baix nivell serien pràcticament el codi binari de la màquina i els de més alt nivell serien els més propers al llenguatge humà. Si no heu programat mai un ordinador, aquesta tarda, el dissabte, un dia que tingueu temps, obriu YouTube, poseu un tutorial. Programant Python. Al cap de 10 minuts ja haureu escrit el vostre primer programa informàtic. És molt fàcil programar en Python. Per tant, és possible que persones de formació intel·lectual humanística sí, tinguin accés cada vegada més fàcil a embrutar-se les mans amb els algoritmes i amb les màquines. Però és que no és només això. No és només això. És també que els problemes de la intel·ligència artificial, això és una cosa que ens pregunten més i més, no? I que és important d'adreçar. Quins són els reptes de la intel·ligència artificial? Doncs la gràcia o la desgràcia és que són reptes vells. Són reptes vells. No hi trobo. És a dir, evidentment que hi ha reptes tècnics. I això ja ho fan els tecnòlegs. Això no fa falta que els culturetes us hi poseu. Però els reptes, de veritat, i el Ramon ho ha apuntat molt bé, els grans reptes de la intel·ligència artificial avui són l'acumulació del capital, la desregulació del mercat laboral. Us sona? No són problemes nous. És a dir, el problema, el Ramon ha explicat magníficament bé com aquesta tecnologia està en mans de 4 companyies privades nord-americanes. Aquest és un problema, aquest és el problema de la intel·ligència artificial, però aquest és un problema vell, per desgràcia. Estem preparats. Aleshores, què es fa davant d'aquest problema? Doncs, de nou, tecnologia punta, com per exemple anar a votar ara el diumenge. No rigueu, és que la gent no hi va. No rigueu. És a dir, si ara de cop hi hagués una participació del 99,3%, tothom, vull dir, la liem, És que seria un acte de radicalitat. Sí? Aleshores, no sé, Europa ha aprovat, ara ja és llei a l'AI Act. I evidentment té molts problemes perquè les tecnològiques tenen molt de poder i els hi han posat mil petits espais de dubte on seguiran fent el que els dona la gana. Però bé, hi ha una regulació. Hi ha una regulació. Aleshores, són aquest tipus accions de tecnologia punta com anar a votar. Accions de tecnologia punta com articular políticament com utilitzem les eines que ens afecten a tots. El problema de la desregulació del mercat laboral. Aquest no és un problema que s'ha inventat amb la intel·ligència artificial. I malgrat tot, un dels problemes en el sector cultural claríssim és aquest. Però aquest és un problema bellíssim. Com s'arregla? Doncs no sé, hi ha una cosa que es diu sindicat, per exemple. És a dir, tecnologies que permeten que els éssers humans articulem col·lectivament quin ús es fa. La vaga dels guionistes de Hollywood tenia una part important de regulació de l'intel·ligència artificial. Però què van fer? Es van organitzar i van dir, fins aquí. I això no és conservador. És a dir, alerta amb el discurs que diu, no, és que clar, és que si no avançarem mai. No, avançar és avançar socialment.
ens creiem els discursos dels gurús de la intel·ligència artificial. Regular no és un gest conservador, és un gest progressista, perquè vol dir articular socialment les eines que nosaltres mateixos hem creat. Queda clar, estic sent molt assertiu. Aleshores, ja quasi estic. I un últim punt molt important, específicament en el món de la cultura, és no ens confonguem amb el problema de la creació. No és aquest el problema. Els creadors són persones que tenen una voluntat de fer una cosa i els seus lectors, oients, són persones que tenen gust i donen importància a compartir una experiència humana. És a dir, encara que les intel·ligències artificials acabessin sent millors que els homes i les dones en escriure novel·les i fer pel·lícules i fer fotografies, encara que això fos així, que no és així, dubto que aquestes pel·lícules i fotografies i novel·les fossin les que nosaltres volem presenciar i veure. Però és que, a més, no és així. Sí? Com el Ramon ha explicat molt bé, la intel·ligència artificial és un gran element normalitzador. Perquè extrapola, és a dir, aprèn, reprodueix el que té en les seves bases de dades. Aleshores, la intel·ligència artificial és molt bona en fer novel·les mediocres, pel·lícules mediocres, sèries mediocres, és un artista mediocre. Podem reflexionar col·lectivament sobre el paper que volem concedir als artistes mediocres. Perquè una intel·ligència artificial comença a ser un artista una mica més, amb més gràcia, ai carai, requereix la intervenció d'un humà. Això sí que és una sorpresa. El Ramon també explica molt bé. Hi ha intervenció humana en tots els factors de la intel·ligència artificial. Aleshores, els culturetes, perdoneu que hauria de ser més, els professionals de la cultura, però jo quan dic culturetes ho dic carinyosament, jo em considero un cultureta, no ho dic respectivament ni molt més, però siguem seriosos, els professionals de la cultura, per tancar, podem tenir un paper de lideratge en com aquestes tecnologies es desenvolupen i s'utilitzen. Per què? Perquè podem estar més a prop dels ordinadors, però també perquè l'ús d'aquestes tecnologies és un problema polític de fons. I per tant, per favor, i amb això ja no puc ser més clar, no us considereu exclosos del debat. No us considereu exclosos del debat. És una gran mentida i és del màxim interès de les persones que són propietàries d'aquesta tecnologia. El millor favor que els podem dir és ai, mira, jo sóc dels ordinadors, jo que... No, això és el pitjor que podem fer. Sí? És un debat en el que hi hem d'intervenir. I a més, en els problemes de la creació, de l'originalitat, del patrimoni, que és una cosa que té molt a veure amb la unicitat d'allò no reproduïble. És molt important que sigueu vosaltres, que sigueu les persones que entenen aquesta mena d'expertesa no especialitzada, pròpia del sector de la cultura, els qui estableixin, decideixin, opinin, debatin i tinguin esperit crític sobre què s'ha d'implementar i com s'ha d'implementar. I sobretot, no tinguem un paper obedient i no ens creiem mai aquesta cosa de ai, mira, ara s'ha inventat aquest software, doncs ara toca això. No, perdona, Ramon, que et citi tant, però és que el Ramon ha dit és que potser no és allò que la tecnologia anomena el més avançat el que la cultura necessita. Sí? Però jo encara diria més, és que què vol dir progressar? Què vol dir el més avançat? Una cosa és el més avançat des del punt de vista tecnològic, és doncs això, la tecnologia més potent, però el més avançat des del punt de vista social, històric i cultural és allò més útil pel bé comú. Aleshores, crec que entre el que ha dit el Ramon i el que he dit jo queda molt clar que la tecnologia apunta l'ús més progressista, avançat, útil per tots plegats, requereix combinar el que és pròpiament l'avançament tecnològic amb el que és un altre tipus d'avançament que no té només a veure amb la tecnologia, que és profundament generalista i que és totalment indissociable del que anomenem cultura. Doncs fins aquí. Crec que he esgotat el temps. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i en res, seguim amb el debat. Moltes gràcies.